a tots, jo sóc Lluís i Max. Avui anirem al passeig en el poble i a la platja del Cunit. Anirem a gaudir molt i ara a passejar. Molt bé, no? Doncs sí, jo també m'he passat genial en el poble del Cunit, a la platja i al poble d'un passeig. I vosaltres, espero que passi bé amb la teva família, amic o altre més. Bé, subscriu-me i m'agrada compartir aquest vídeo i recordeu, passeu-ho bé a vacances, va gaudeix. Adéu!